Fins a 12 tonelades i mitja de caragols calcula la FECOLL que es consumiran durant els propers 3 dies d'aplec. La 39a edició de la Festa Gastronòmica per antonomàsia de Ponent es troba escassament a 24 hores d'obrir oficialment les seves portes. Durant la jornada d'avui, moltes colles han volgut enllestir els darrers preparatius per a tenir-ho tot a punt abans de demà a les 7:30 de la tarda. Aquest serà el moment en què el cargolasso donarà el tret de sortida a la present edició. Molts dels aplequistes ja es troben treballant al recinte des de fa una setmana i alguns fins i tot ja hi tenen previst sopar-hi aquesta mateixa nit. Portem més d'una setmana entre preparar la caseta per dintre, netejar-la i tot, i des d'ahir a la tarda que vam començar a baixar-la, engegar, perquè avui al matí, a les 8:30 del matí, estigués fresqueta la cervesa. Com veieu, el toldo és el que ens falta, perquè estem passant una calor, hem tingut que engegar l'aire condicionat de dintre la caseta perquè ens refresqués aquí fora, però bé, jo crec que ara ja estarem perfectes. Ens falta ficar els tubos aspersors per passar la fresqueta, perquè diuen que farà un cald aquest cap de setmana mortal. Van començar el dilluns, el meu company Joan i jo, a començar ja a preparar les carpes, la parcel·la, i a poc a poc hem anat portant les coses a la central de compres. El dimecres ja vam posar la llum, vam connectar la llum, i avui hem portat tot el material que tenim de logística per començar ja a preparar-ho ja per aquesta nit per poder sopar. Enguany, el recinte habilitat per les penyes és més gran, ja que s'ha pogut fer arribar aigua potable, llum i clavegueram a indrets on abans no es donaven aquestes condicions. És per això que s'ha pogut augmentar el nombre de colles fins a sumar-ne 105. Totes elles reuniran uns 13.500 penyistes, mig miler més que l'any passat. De moment, aquest dijous a la tarda s'ha posat el punt i final a la 22a Setmana Cultural, amb la 26a Cantada d'Havaneres. Ha tingut lloc als Camps Elisis i les agrupacions Arrels de la Terraferma, Boira i Onada i han interpretat alguns dels grans clàssics d'aquest gènere musical cubà. I que en Brasil les onades